Què tal? Bon dia. Ens agrada parlar de pluja. I ahir va ploure a la Comunitat Valenciana, tot i que les precipitacions quedaren molt lluny de la Safor. Tingueren tornades que descarregaren amb forta intensitat en punts de l'interior de Castelló. En apenes una hora, per exemple, a Xodos, a les rodalies del Penyagolosa, van caure 40 litres per metre quadrat, una intensitat de més de 200 litres per metre quadrat hora, i al seu voltant també pluges molt importants. 52 litres per metre quadrat van caure a Xaneta del Maestrat, al voltant de 37 litres a Benafigos, 30 a l'embassament de Sitjar, a Onda, i 14 a Fredes. Al seu voltant, precipitacions de diversa consideració, entre 4 i 11 litres per metre quadrat. Avui, un dia estable, assolellat, hem tingut presència d'alguns baixos, després veurem les imatges en el canal visible del Meteosat, i així tenim l'anticicló abraçant tota la península ibèrica, forçant els fronts de núvols a circular molt al nord del continent europeu, i així apenes podem veure alguns núvols, ara veurem alguns núvols que hem tingut este matí al litoral mediterrani o al litoral del Cantàbric, i esta serà la cueta de front que demà podrà fer créixer de nou núvols d'evolució en zones de muntanya del nord de la comunitat. Respecte a l'oratge de les últimes hores, destacar la presència d'eixos núvols baixos que s'han vist a les comarques més centrals i fins i tot en punts de litoral. Són núvols que es costa desfer-se, però conforme va calfant el sol van dissipant-se. I atenció, aquesta és la franja de núvols que demà avançarà pel nord de la península, fent que aquesta zona l'oratge sigui més inestable i fins i tot més fresquet. Les temperatures mínimes d'esta nit, de nou contrastos entre l'interior i la costa. A l'interior trobem valors entre 10, 12, 13, 14 graus, a les comarques més centrals i en punts de l'interior d'Alacant entre els 15 i els 19 graus, i en punts de litoral les temperatures mínimes, fins i tot a les comarques més centrals, no han baixat des 20, 22, 23 graus. A les capitals les temperatures mínimes han sigut de 22 graus a Castelló i València i 21 graus a Alacant. Així a la Safor, les temperatures més altes han estat al voltant de 23 graus en les zones més costaneres. Este matí hem tingut presència de núvols baixos que aniran trencant-se, aniran dissipant-se al llarg del dia. Les temperatures mínimes no han patit massa canvis, pràcticament a totes les poblacions ubicades junto a la costa les mínimes han sigut al voltant dels 23 graus, una miqueta més baixes que a l'interior de la comarca. La més baixa això és 10 graus de mínima que hem tingut a Barx, 21 a Benifairó, 20 a Ròtova, 21 hem tingut a Vilallonga, i acabarà imposant-se el sol amb temperatures màximes que en punts de l'interior podran arribar als 28, 29, fins i tot 30 graus, i en punts de litoral quedaran entre els 27 i els 29 graus. De cara a demà tornarem a parlar de onades, això sí, especialment concentrades al nord de la comunitat. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia, i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. De moment, la situació meteorològica marcada per les altes pressions ubicades a l'Atlàntic que bloquegen el pas de qualsevol perturbació. Ara bé, tenim la cueta d'aquest front de núvols que demà es passejarà per tot el nord de la península, fent que l'oratge sigui més variable, més insegur, i que fins i tot es formen tronades de vesprada al nord de la Comunitat Valenciana. Les temperatures no pateixen massa canvis. El mapa de 1.500 metres previst per demà al migdia es mostra una xicoteta llengua d'aire més fred que es passejarà pel nord de la península acompanyant aquest front, i a la resta temperatures sense canvis, fins i tot encara temperatures elevades al centre i al sud peninsular, on localment sobrepassarem els 35 graus. De fet, a Andalusia demà trobarem les temperatures més altes, amb aquests 21 graus de mínima de Sevilla, els 37 de màxima, 20 de mínima, 31 de màxima a Madrid. A l'litoral mediterrani temperatures pot ser més baixes al nord-est, però sense canvis a la Comunitat Valenciana i a Múrcia. Temperatures de 22-23 graus les màximes al nord peninsular, amb aquesta cua de front que es passejarà pel nord de la península i farà créixer núvols, fins i tot tronades, a partir de migdia al nord-est. Podran afectar l'interior de la Comunitat Valenciana.
Amb aquestes condicions, demà començarem el dia amb alguns núvols baixos en punts de la costa. A partir de migdia començaran ja a créixer també núvols en zones de muntanya del nord de la comunitat i de vesprada a l'interior i nord de Castelló, fins i tot pot ser que de refiló a l'interior de València pugui quallar alguna tronada i deixar algun ruixat, fins i tot en forma de tempesta. Sempre més probable és que a les zones de més al nord, alternança de núvols i clars al nord de València i més sol conforme anem cap al sud, amb temperatures que no patiran massa canvis. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, les més baixetes, 12, 13, 14 graus en les zones més interiors, les màximes a aquestes zones de l'interior quedaran entre els 25 i els 26 graus. De nou, les comarques més centrals arribarem o sobrepassarem els 30 graus i en punts de la costa mínimes de 20, 22, 23 graus i màximes entre els 27 i els 29 graus. Així a la Safor, les temperatures no patiran massa canvis, podem tindre presència de núvols baixos de matí junt a la costa, amb mínimes de 21, 22, 23 graus. Per l'interior, puntualment, en punts més fresquets, com ara Barx, les temperatures quedaran al voltant dels 10 graus, i també de vesprada apareixeran alguns núvols, però núvols en principi pensem que totalment inofensius. La possibilitat de tronades al nord de la Comunitat Valenciana fa que el risc d'incendis forestals demà siga alt a l'extrem nord de Castelló, a la Tinença de Nifassà, a la comarca d'Esports i mitjà a la resta de la Comunitat Valenciana. Haurem d'estar molt atents per veure què passarà dijous. Ens espera un dia molt variable, insegur, una línia d'inestabilitat, una franja de núvols creuarà la Comunitat Valenciana de nord cap al sud, deixant ruixats més probables i tronades en punts de l'interior, però també arribaran a les comarques més centrals o en punts de la costa o també de forma puntual podrien tindre algun ruixat moderat. Temperatures més baixes. La nit matinada de dijous a divendres els núvols començaran a escampar, però divendres a primera hora del matí encara poden tindre algun ruixat i fins i tot alguna tronada. A partir de migdia escampen els núvols, s'imposa el sol i atenció perquè dissabte l'entrada de vents de mestral farà baixar les temperatures al nord, també poden tindre algun ruixat o alguna tronada de vesprada. El vent de ponent de mestral anirà imposant-se, fins i tot podria fer pujar les temperatures en zones de litoral i diumenge l'entrada de vent de mestral sembla que es deixarà l'ambient prou més fresquet.